l'Ajuntament de Santa Coloma té un model d'activitats diversificat. Intentem que sigui equilibrat. Donem beques per casals d'estiu, donem beques per colònies, també fem activitats totalment gratuïtes a les places, també fem patis oberts per als joves i en principi intentem coordinar tot des de diferents mides i visions. Estem des d'educació, cultura, joventut i infància i famílies. Nosaltres posem la mirada sobretot en els infants i els adolescents en situació de vulnerabilitat, ja sigui social, econòmica o situacions de risc. I llavors el que mirem és que aquests infants tinguin l'oportunitat d'assistir a aquestes activitats d'estiu on estiguin protegits i on tinguin l'oportunitat d'accedir a l'aprenentatge i al lleure d'una manera supervisada i en un espai segur. Llavors el que fem és el diagnòstic social d'aquestes necessitats, la prescripció social i també la valoració social de cara a que les beques que es donen a nivell de ciutat, doncs aquests infants tinguin més puntuació social i per tant puguin accedir, perquè la majoria tenen un cost i fins i tot amb aquestes ajudes econòmiques hi ha dificultat per accedir. M'agradaria treballar, trencar barreres, per exemple, com és el tema de les barreres culturals, millorar la diversitat, intentar que puguin arribar a totes aquelles persones de forma més inclusiva. Ens agradaria poder tenir més vetlladors i vetlladores perquè tothom pogués accedir a aquestes activitats i a aquests casals i poder gaudir en igualtat de l'estiu. I en principi aquí és on anem caminant fins que aconseguim la universalitat de l'educació durant l'estiu. Doncs jo afegiria el que ha dit l'Esmeralda, el tema de la implicació de les altres administracions, ja siguin autonòmiques i supramunicipals, perquè els municipis, els ens locals, tinguin més recursos i puguin oferir realment que els infants i els adolescents de tota la ciutat puguin accedir.